En aquest ple d'avui hem fet un pas important per la mobilitat sostenible a la ciutat de Viladecans. Ens hem adherit a una xarxa de l'àrea metropolitana de Barcelona que incrementa en 3 punts d'electrolineres la nostra ciutat, fent així un impuls important a la gestió que representa la sostenibilitat o la mobilitat elèctrica a la nostra ciutat i que aquelles persones, aquells veïns i veïnes que vulguin optar per la mobilitat elèctrica tinguin aquests punts de càrrega. Aquest ple hem presentat una moció per fomentar l'educació vial en l'ús del patinet elèctric. Malauradament no ens l'han aprovat, i no ho entenem, perquè tots sabem que és un dels principals reptes que tenim als nostres carrers. Per altra banda, però, hem presentat i impulsat 2 textos que totes les forces polítiques han acabat fent seus. Un per lluitar contra l'antigitanisme, i l'altre per combatre la contaminació atmosfèrica. En este pleno Ciutadans hemos presentado una moción conjuntamente con algunos vecinos de nuestra ciudad para garantizar la convivencia y la seguridad de las comunidades de vecinos de Viladecans que desgraciadamente están sufriendo un sinvivir provocado por las mafias de ocupación. Una vez más, PSC, Podemos y Esquerra han mostrado su falta absoluta de empatía, dando la espalda a todos aquellos vecinos que cumplen mes a mes y que se sienten totalmente desprotegidos en sus casas debido a la pasividad de este ayuntamiento y del resto de administraciones. Urgen soluciones. Podemos Viladecans ha votado en contra del plan de Can Sallarès. Creemos que necesitamos más vivienda pública y más espacios abiertos para la ciudadanía. Y este proyecto no tiene ninguna de las dos. Pues en unos años nos seguiremos encontrando con que los jóvenes no se van a poder permitir emanciparse y que vamos a seguir con el mismo problema. Seguiremos reivindicando lo público como una necesidad, pues si algo se ha demostrado en esta crisis es que no podemos utilizar las mismas fórmulas que antes. Del ple del mes d'abril de l'Ajuntament de Viladecans, m'agradaria destacar la declaració a favor de preservar les activitats culturals tot i el confinament comarcal. D'altra banda, el grup de Viladecans en Comú hem donat suport a una moció per defensar una llei que acabi amb la discriminació històrica que ha patit el col·lectiu transgènere a la nostra societat i que alhora els ajudi a aconseguir la igualtat plena.